burles d'aquell qui passa. Confessa molt a menut, perquè lo pecat molt put. Si vas amb gent dolenta, lo que ells fan mai no faràs. Quan voldràs dir mal d'algú, mira primer qui ets tu. Ballaco entreteniment és dir mal del qui és absent. Quan amb algú parlaràs, no t'acostis prop del nas. Parlant amb algú, dos dits no toquen los botons dels pits. És un foc, és una brasa. Si tens la porta tancada, tindràs la testa guardada. La casa que no té pau, moltes nits, no es tanca en clau. Lo jove que no treballa, quan és vell, dorm a la palla. La casa que sí treballa, no hi falta pa ni palla. Si en ta casa hi ha bonança, no hi serà si fas fermança. Una bossa solament té la casa que hi ha argent. Si camines per mal lloc, creu-me, passa a poc. No descobres ton secret a ningú i seràs discret. Lo mercader a la plaça i lo menestral a sa casa. Quan replega la formiga, no t'assentes a la biga. Trau de casa lo minyó, abans no et fas afalló. Lo molt parlar sempre mou, com lo massa gratar cou. Lo qui puja al bon grau, no mirant avall, baix cau. Qui exercita la justícia, faça-la sense malícia. Jutge que no té consciència mai farà bona sentència. No t'agrades d'advocat, que no et diu la veritat. Los savis tenen a mengua fer servir massa la llengua. Lleis per als mals són bones, borrar-les d'entre persones. Fes bé lo temps que viuràs, perquè això t'emportaràs. Consola els desconsolats, visita els encarcelats. Lo qui diu que ja sap prou, té lo cap més gros que un bou. No passes mai a cavall per pont, barca ni aragall. Prop de muntanya i ribera és la terra balaguera. Qui tot ho vol, tot ho perd, diuen que diu l'expert. Qui pren consell d'ell mateix, tot també se penedeix. L'home de xic confiat, prest és perdut i acabat. Si sos savi, mai diré, aquesta aigua no beuré. príncep que bé governa, desitja-li vida eterna. Ni de burla ni de veres, amb ton senyor partiràs peres. Si de terra no hi ha guerra, gràcies al rei de la terra. La primera informació
Gran cosa és no ser ingrat el qui t'ha beneficiat. Quan el rei és poderós, son regne no té repòs. Adverteix això, fill meu, que tot temps mira Déu.